En aquest tutorial veurem com fer estructures de plans seriats on les seccions no s'interpolen de manera lineal. En aquest exemple podem veure que les seccions, la manera com es creen des de la inicial fins a la final, no segueixen una interpolació lineal, sinó que segueixen un camí que s'ha hagut de dissenyar. Aquest camí, evidentment, forma part del procés de disseny, igual com forma part del procés de disseny les determinacions de les seccions inicials i finals. En aquest exemple està acabat. El que farem és que anirem eliminant tots els elements del procés. Els eliminem i els tornem a crear. No elimino aquests perquè aquests són les seccions inicial i final, perquè veiem les propietats. Es tracta d'una semielipse en un pla vertical d'un diàmetre principal, diàmetre major de 50 i un diàmetre menor de 10, per tant aquí l'altura aquesta és de 5. I en l'altra es tracta de fet no està acotada, però les dimensions són iguals, per tant aquesta mida d'aquí són els 10 que tindríem d'aquí fins aquí baix i aquesta mida d'aquí són els 50 que tindríem d'aquí fins aquí. Per tant, d'alguna manera s'ha buscat una progressió harmònica entre una secció i l'altra. Són semblants, són similars, i només el que fem és que el que farem és que haurem de dissenyar els camins que hi hagi aquí. Fixeu-vos a més que la distància entre els plans, aquí el pla on s'ha creat aquesta secció està a 110 de l'altra. Aquest 110 és perquè puguem seguir treballant amb seccions de 2 mil·límetres i buits de 4. Amb 110 ens surten números rodons i es manté una secció de 2 al principi i una secció de 2 al final. Es tracta de fer petits nombres. Bé, el que hem de fer ara és dissenyar les corbes. Aquestes corbes, les dues les dissenyarem sobre aquest pla i una altra dissenyarem sobre un pla de perfil. Per tant, ens aniria molt bé activar aquest pla. Mostrar-lo perquè sobre aquí en farem una. Doncs anem a dissenyar primer de tot les corbes aquí sobre. El que faré ara és inventar-me una corba, però aquesta corba, més que estar inventada, hauria de ser el resultat dels croquis que heu de fer en paper. Val? Ja sabem que directament amb ordinador no hi treballaríem mai, per tant aquí ens faltaria el croquisat. En aquest cas, una corba la construiré per punts, donant 3 punts, així. Això és un tipus de spline, val? Quan jo activi, aquesta és la meva corba, aquests són els punts de control, els vèrtexs de control de la corba. I el que ens fa és la simètrica. Difícilment no respectaré la simetria, no? Com mínim en aquest nivell jo respecto simetria. Si després algun element el vull distorsionar, vull afegir tensió, ho faré, però ara tot ha de ser molt simètric. Aquí tinc les meves primeres corbes i ara faré la corba de pas d'aquí fins aquí. Si no la poso, la farà recta, val? Com que jo vull una progressió harmònica, la vull en aquest nivell i la vull en aquest nivell. Per tant, aquí també tinc que dibuixar una corba de pas. Em poso aquí. Em poso aquí. Vigilo que vegi. En aquest moment, jo he determinat alegrement el punt intermig. És possible que una manera encara més acurada de fer-ho seria dir el nivell on jo posi el punt mig en aquesta corba ha de coincidir el nivell on he posat jo el punt mig en aquesta. Val? Per fer-ho encara més respectuós geomètricament parlant. En aquest cas ho hem fet d'aquesta manera. Val? Però ja us dic que això ha de respondre als vostres croquis. I si cal, aquest punt s'hauria de poder acotar. I aquest punt ha d'estar a tanta altura d'aquí, a tanta distància, igual que aquest. El punt que hem donat en aquesta corba, a tanta d'un, a tanta de l'altre. I això serà a partir del vostre croquis, que és on veureu realment el full del vostre disseny com voleu que quedi. En principi, amb això en tindríem prou.
I ara anem a fer l'operació de protusió. En aquest cas farem servir la mateixa operació de protusió que el per seccions. Ens demana la primera de les seccions, aquesta seria una, i ens demana la segona. Fixeu-vos que ja ens diu per on, quins vèrtexs s'ajuntaran, aquest seria una opció. Seria una opció. I aquí ens demana els camins. Els camins els farem seccionats directament des de Boceto, com una cadena, i cada camí que jo vagi seleccionant l'he d'acceptar. L'he d'acceptar. Els camins són corbes obertes i les seccions són corbes tancades. Si la corba no està tancada, no me la deixarà tancar. No me la deixarà seleccionar com una secció. En canvi, com un camí, evidentment sí. Val? Aquesta seria la descripció dels camins, però això és molt fàcil. I ara, finalment, no hauria de fer res més que això. I aquí tinc la meva protusió per seccions. Protusió per seccions. Que respecta les posicions de les corbes. Si mirem la planta, veurem que respecta la corba que jo he dibuixat, i si mirem un perfil, veurem que respecta la corba que jo he dibuixat. Si ara jo manipulés qualsevol d'aquestes corbes, si jo anés a manipular aquesta corba i després el vèrtex de control, la protusió s'adaptaria al... Anem a veure. Si jo vinc aquí i manipulo lleugerament algun dels elements de control de la meva corba, la secció es recalcula. Evidentment, això passa amb aquest programa, passa amb Inventor, passa amb ProEngineer, passa amb SolidWorks, tots ho fan, això. Aquesta seria la part del sòlid complet. Val? Això podríem passar-ho per una màquina de prototipatge ràpid com la que tenim al laboratori. Això podria ser objecte d'un tractament amb fang, podria ser objecte de tractament conjunt, però que, com que estem en tema de plans seriats, el que anem a fer ara és anem a buidar com hem fet a la pràctica anterior. En aquest cas és molt senzill, ja ho sabeu, això ho faria bastant més ràpid. Respectem la secció de 2 i l'espai de 4, per tant, això ha de ser de 2, perdó, això ha de ser de 4, i això ha de ser de 2. El retall ha de ser complet, per tant, passo de llarg, ja sabeu que aquí millor que s'obri, que no pas que falti, i ara vaig a fer la matriu. La matriu, el que us podeu equivocar és aquí amb els números, i els números ja els he fet perquè em surtin bé, ha de ser una matriu intel·ligent, d'aquesta operació sobre aquest pla. Determino el punt que jo vull repetir, que és des de la base de la... des de la base del tall, des de la base del tall, llavors jo el que repetiré serà això, i finalment tinc que respectar aquesta última. Per tant, aquí m'hi ha de cabre un buidat i una secció. Val? Les mesures exactes per això, perquè això passi, en aquest cas són 102, i el nombre de repeticions és de 1 per 18. Una columna i 18 files. Són aquestes d'aquí. No he de fer res més, ja puc tornar i puc acabar. I aquesta és aquest és el resultat. Si voleu comprovar les acotacions, n'hi hauria prou amb posar-nos a qualsevol dels... en aquest pla, per exemple, i comprovar que la distància entre aquí i aquí és de 4 i aquí és... Si és aquí, és de 6, que és la secció. Per tant, la secció és un gruix variable i varia... la secció és geometria variable, però el gruix es manté. A partir d'això, el que faríem seria trencar-ho en peces individuals per obtenir les seccions, per imprimir-les, posar-les sobre la marqueteria, sobre la fusta, sobre el cartró o la cartolina, retallar i fer el nostre muntatge.